T'agrada sentir l'emoció? No, no m'agrada perquè és desagradable. Què li passa al teu cos quan sents l'emoció? Quan sent aquesta emoció, ho rechaça. Has sentit l'emoció aquesta setmana? Explica la situació. Sí, en la meva casa i en casa dels meus germans. Perquè quan vaig tornar de ballet, al meu germà li havien tret una cosa i a mi no. Posa un exemple d'una situació on sents aquesta emoció. Un exemple seria quan el meu germà plora o altra cosa que la meva família té que estar amb ell, però se me passa quan el meu pare jugava amb mi i me fique molt contenta. Com notes que altres persones senten l'emoció? Perquè no està amb altres persones, té ràbia i està una miqueta enfadat i trist. Una persona sent l'emoció no li donen ganes de fer res. No té ganes tampoc de jugar, fer bromes o divertir-se. Es posa en un racó i no es mou del seu lloc. Què fas quan un company sent l'emoció? Quan un company sent l'emoció, em preocupa per ell i li demana què li passa. Després, l'intento animar un poc. Intenta resoldre el problema. I si no puc, se lo dic al professor. O se'l passa jugant més. T'agrada sentir aquesta emoció? No, perquè és molt molestant i em fa sentir mal. Puc enfadar-me amb els meus amics i si estan jugant amb el meu valor puc anular. I ho sol fer quan sent l'emoció. Descriu l'emoció amb les teues paraules. És una emoció que a mi em fa sentir trist, enfadat i amb ràbia. És una emoció que a mi em pareix trista i solitària. Pots sentir-te així quan t'insulten o et critiquen. Esta és la meva explicació.